us ofereix aquest espai. Joby és una empresa que va néixer l'any 39 i des de llavors ens dediquem a la fabricació d'articles escolars com són ceres, pastes, pintures, tot aquest tipus de material pel nano. El projecte d'exportació va néixer quan van canviar de la idea de que els clients es venien a comprar i van ser nosaltres que van anar a vendre, no? Llavors nosaltres vam apoyar molt també amb la Generalitat, amb el tema dels estudis de mercats que es feien, i van fer tota una selecció dels països que podíem anar, amb distribuïdors, i més enllà, quan els distribuïdors tenien un tope, com va ser el tema de Mèxic i Estats Units, el que van fer va ser formar part dintre de la plataforma per establir una filial pròpia al país. Nosaltres l'exportació, gràcies als estudis aquests que hem fet, estem a més de 80 països i amb diferents formes d'implantació. Govern de Catalunya.